Està la 12-14. És el més buscat aquests dies a Canovelles, les samarretes grogues i blaves de la Festa Major. Aquest any, per primera vegada, es posen a la venda els establiments de l'Associació Comerç Actiu i no a l'espai de la Festa Major, com s'havia fet fins ara. Als comerciants se'ls ha girat feina perquè en qüestió de dies la majoria ja han hagut de fer més demandes. Llevo vendidas unas 20 y pico camisetas y llevamos desde el jueves pasado, puede ser, con las camisetas, o sea que bien. Al día pasan bastantes. Portàvem dos anys amb festes majors una mica complicades. Aquest any preveiem una festa major ja més normalitzada i juntament amb l'Ajuntament hem decidit que les samarretes i mocadors els repartirem a les botigues de roba de comerç actiu. I està molt bé perquè fa que la gent té moltes ganes, coneixi més les botigues del barri i que hi hagi moviment a les botigues. Les samarretes es poden adquirir per 10 euros. A més, els bars col·laboradors de la festa també es poden comprar els gots reutilitzables, que es podran retornar al punt que s'instal·larà a la plaça de la Joventut el dilluns 25 de juliol, de 11:15 de la nit a 1 de la matinada, coincidint amb els concerts de fi de festa. Aquest any, Comerç Actiu continua decorant els carrers amb els colors groc i blau de Canovelles, participant en el concurs d'aparadors. Con mis materiales, pues he hecho una planta con madejas de lana, azules y amarillas, he hecho un caño y una oveja también con lanas. Bueno, he hecho un poquito lo que se me ha ocurrido, así un poco original. Tenim com uns 15-16 comerços que estan ja apuntats per participar, però durant tota la setmana es van apuntant, i llavors contactem amb diferents persones de diferents entitats d'aquí Canovelles, Diables, Gegants, etc., que són els que fan de jurat. En joc, un pernil. Aquest cap de setmana també torna el tren del comerç, amb sortida al carrer Sant Jordi. Els tiquets ja es poden demanar als establiments de comerç actiu.